Perfecte. Pots presentar una mica què fas, tu, què et dediques? Sí. Bueno, em dic Alfred Vallès i soc tècnic agrícola, vaig fer una formació professional en agricultura, soc membre del Consell per l'Ús Sostenible de l'Aigua, president d'una entitat ecologista que és Martorell Viu, col·laborador i soci d'Associació Hàbitats. Vaig estar treballant d'ajudant d'investigació al CEAF, he escrit algun llibre sobre arbres, una mica soc naturalista i segueixo molt els temes de rius, de canvi climàtic, de natura, tot relacionat amb la biodiversitat. Vale, genial. I per tu, què és el bosc de ribera i quines funcions diries que té? Com ho resumiries? Bueno, el bosc de ribera és un bosc que com un cinyell, com un cinturó, segueix els cursos d'aigua permanents o intermitents. Llavors, aquests boscos de ribera tenen unes funcions extraordinàries i són arbres necessitats d'aigua. En un context mediterrani de sequera, el bosc de ribera és un bosc que té més aigua disponible i que té unes característiques que el fan singular. Llavors, té unes funcions molt importants de protecció de l'erosió, d'evitar que els contaminants arribin al riu, de refugi de biodiversitat, és a dir, que d'alguna manera el bosc de ribera és un espai extraordinàriament interessant, molt interessant. Diries que fa com de filtre, per exemple, amb això que deies dels contaminants? Sí, efectivament, és a dir, s'ha comprovat que, és a dir, adobem en excés els nostres cultius i també hi ha abocaments de tipus d'aigües residuals que contenen nutrients. És a dir, hi ha el fòsfor i el nitrogen que si arriben al riu produeixen una cosa que es diu eutrofització. L'eutrofització és un excés de fertilitat al riu que desencadena uns processos d'explosions d'algues i de degradació de la qualitat de l'aigua. Llavors, s'ha comprovat que un bosc de ribera ben constituït evita que aquests fluxos de nutrients, de nitrogen i de fòsfor que arribarien al riu, arribin al riu o arriben en menor mesura, és a dir, una part del nitrogen es pot eliminar, una part del fòsfor es pot fixar i aleshores això va en la direcció de que les aigües tinguin més qualitat. Un altre efecte, per exemple, és l'ombreig. L'ombra que produeixen els arbres evita que l'aigua s'escalfi en excés. Llavors, aquesta aigua més freda conté més oxigen i és més bona. Al mateix temps, la fullaraca que cau dels arbres alimenta una munió de petits artròpodes que són detritívors, que mengen els detritus d'aquestes fulles i genera tot un ecosistema. És a dir, que d'alguna manera hi ha tot un seguit d'organismes que viuen de degradar les fulles dels boscos de ribera que cauen a l'aigua. És a dir, miris per on miris, i no parlem ja dels ocells que poden viure en un bosc en galeria als rius. Vale, genial. Llavors, tu com resumiries l'estat dels rius i rieres de Catalunya, també tenint en compte com està, per exemple, el seu bosc de ribera? Bueno, estem bastant malament. Estem millor que fa anys, és a dir, per exemple, a nivell de qualitat de l'aigua, dels anys 70 o 80 ara hem millorat, però no estem per tirar coets. És a dir, i la situació en zones com el Baix Llobregat, en zones com el Vallès, etc., tenim que els rius es fan servir de corredors d'infraestructures, passen carreteres, vies de tren, indústries, edificacions, edificant en zona inundable. Llavors, d'alguna manera, hi ha molta feina a fer i jo fugiria del cofoisme. El cofoisme és a dir, estem cofois, que bé que ho fem, que maco que ho tenim. Doncs no, la realitat, i només cal veure els informes que fa Projecte Rius per veure que tenim molta feina a fer. Sí que és veritat que algunes zones de capçalera estan més ben conservades, tenim boscos de ribera en més bones condicions, però un cop entrem a les grans planes agrícoles i industrials de Catalunya, doncs la situació no és tan bona.
I el tema que deies de les zones inundables, podries posar algun exemple? Bueno, per exemple, el cas de Martorell. A Martorell es vol edificar en una plana d'inundació. És a dir, hi ha una directiva a nivell europeu, que és la directiva d'inundacions, i hi ha legislació i part d'aquesta legislació s'ha retallat, en algunes ocasions s'han eliminat articles, i aleshores, és a dir, hi ha una gran depredació, hi ha una gran demanda de sòl, de terrenys per edificar i per ocupar, i això fa que moltes vegades s'ocupin espais inundables o s'hagin ocupat en el passat espais inundables. Hi ha gent que diu que això no està passant, però això està passant encara actualment, perquè encara hi ha projectes que es fiquen molt dintre el riu. No? Llavors, mantenir la integritat de les planes d'inundació ens permet tenir zones de laminació, zones que fan de coixí i no tenir danys en cas d'inundacions. Pensem que amb el canvi climàtic els episodis extrems seran més freqüents. Llavors, si tenim episodis extrems més freqüents, no podem fer activitats incompatibles amb l'espai fluvial. No? És a dir, hem de donar espai al bosc de ribera, hem de donar espai a les planes d'inundació perquè de manera natural es morteixin les inundacions. Vale, perfecte. I xerrant del canvi climàtic, com podria afectar el canvi climàtic als rius i rieres? Per exemple, els informes que fa l'Agència Catalana de l'Aigua es constata que els cabals estan disminuint. No? Perquè què passa? Plou menys quantitat de pluja i al mateix temps fa més calor. Si fa més calor, si la temperatura puja, hi ha més evaporació. I les plantes també transpiren més, suen més pels poros, les plantes perden més aigua. Llavors, això fa que l'evapotranspiració, que és un concepte que suma evaporació i transpiració vegetal, sigui més gran. Al mateix temps, és a dir, plou menys i s'evapora més aigua perquè fa més calor. El resultat és que queda menys aigua disponible pels aqüífers subterranis i per l'aigua superficial. No? Llavors, què ens passarà? Ens passarà que els cabals, com està passant ara, ja constatem la tendència, disminuiran els cabals dels rius, però al mateix temps esdevindran més irregulars. Què vol dir això? A nivell estadístic, les ratxes seques, les sequeres, cada vegada són més llargues i més freqüents. I tots els models predictius, ens diuen que cada vegada hi haurà més sequeres i de més durada. Això es traçarà als nostres rius i farà que la natura ho pateixi. És a dir, penseu que, d'alguna manera, si tenim menys cabal, els mateixos contaminants al riu queden dissolts amb menys aigua. Si hi ha menys aigua, es dissol menys l'aigua depurada o els contaminants que hi puguin arribar. Llavors, tot això anirà en detriment de la qualitat de les aigües. Ens podem trobar, per exemple, en què alguns rius, per exemple, el riu Colorado, no arriba al mar. M'entens? Per què? Perquè a Las Vegas han construït camps de golf, piscines, complexos turístics, hi ha una agricultura intensivíssima que consumeix moltíssima aigua, llavors acabem deixant els rius secs. No? Llavors, és a dir, el repte serà mantenir els cabals ecològics o els cabals de manteniment, els cabals ambientals. Per què? Perquè un riu necessita un mínim d'aigua per estar viu, per ser funcional. No? Llavors, què ens pot passar? Ens pot passar que la demanda sigui tan gran que ens quedem sense aigua perquè el riu funcioni com un ecosistema. O fins i tot passem restriccions d'aigua. És a dir, hi ha hagut restriccions d'aigua a Sud-àfrica, que té un clima mediterrani com el nostre, i aleshores va venir una tanda de sequeres i la gent havia de passar amb poquíssima aigua i en talls d'aigua. És a dir, que això ho patirem moltíssim i el bosc de ribera, evidentment, depèn del freàtic, depèn d'aquesta aigua que té el bosc de ribera, i aleshores, si hi ha menys aigua o aquesta aigua està a més profunditat, doncs els boscos, que són molt freatòfils, amants d'aquesta aigua freàtica, també ho poden patir. Això, tu diries, ens pot passar en 30 anys, per exemple, que ens quedem sense aigua? Bueno, les prediccions són difícils. És a dir, no sabem quan arribarà exactament, però
però pensa que això ja és si tinguéssim una bola de vidre, m'entens? Tenim projeccions, tenim models que ens diuen com poden anar les coses, però fixar una data exacta no està clara. El que està clar és que la majoria de projeccions que s'han fet sobre el canvi climàtic s'han quedat curtes. És a dir, el canvi climàtic avança més de pressa i les temperatures pugen més de pressa del que es preveia. És a dir, hi ha l'IPCC, el panell intergovernamental del canvi climàtic, que ha fet prediccions i sempre s'ha quedat curt. És a dir, sempre, perquè és conservador també en les seves previsions, l'IPCC, però sempre ens hem quedat curts, és a dir, que la cosa va molt més de pressa del que ens pensàvem. I els escalfaments de cara al 2070 o de cara al 2100 poden ser molt grans i els períodes secs i les ratxes seques i les sequeres molt més persistents i molt més llargues. És a dir, que jo d'alguna manera apostaria per la reutilització d'aigües, apostaria per l'estalvi d'aigua, apostaria per un rec que racionalitzés, que racionés l'aigua, un rec agrícola que minimitzés el consum d'aigua per disposar de la poca aigua que tindrem perquè els ecosistemes es mantinguin en bon estat. I com a ciutadans de peu, diguem-ne, o sigui, què es pot fer per intentar evitar això que comentes? Bé, a veure, ha d'haver-hi mesures a nivell individual, o sigui, i a nivell col·lectiu, polític i econòmic. M'entens? És a dir, a vegades es posa molt el pes en el ciutadà, en el comportament individual, però també hem de crear les condicions legals o fiscals perquè aquests canvis es produeixin. Evidentment, hauríem de tenir una vida més respectuosa, una vida digna, però més austera, menys consumista. És a dir, estalviar aigua, no consumir tant, no viatjar tant arreu del món, és a dir, l'aviació és una gran font de CO2, és a dir, un viatge en avió emet tant de CO2 com tot l'hivern amb la calefacció tot drap, funcionant a tota màquina. Llavors, què vull dir? Que ha d'haver-hi canvis en el comportament individual, en l'estil de vida i canvis a nivell global, a nivell que impliquin a les administracions i que impliquin a les empreses i als agents econòmics. Llavors, aquests canvis s'han de fer i s'han de fer a nivell global. És a dir, que està bé que els fem aquí a Catalunya, està bé que els fem a Europa, però els ha de fer tot el planeta. Perquè les emissions que es fan de CO2 van a l'atmosfera i l'atmosfera és comuna a tot el planeta. Entens? Llavors, jo en aquest sentit sí que esperonaria a la gent a que pensés una mica en les conseqüències dels seus actes, que qualsevol acte no és gratuït, però sempre pensant que no només ha de partir de l'acció individual. Sí, em sembla superinteressant, la visió aquesta com doble de que sí, nosaltres hem de fer coses, però també al final s'ha de demanar que a dalt facin coses, també, no? Exacte. De fet, hi ha alguns economistes, més de l'economia ambiental, no de l'economia ecològica, que parlen de mesures. Hi ha un llibre que és El casino del clima, de Nordhaus. Nordhaus és Premi Nobel d'Economia, que parla d'una fiscalitat mediambiental. De fet, la llei de canvi climàtic intenta desenvolupar aquests aspectes, però també s'hauria de fer d'una manera equitativa, perquè si no podries estar gravant, és a dir, si graves, foses un impost al CO2, a les emissions de diòxid de carboni, doncs això desestimula el consum d'activitats que consumeixen molt de CO2. És a dir, si hi ha un impost, doncs les activitats que generen menys CO2 seran més econòmiques i estaran potenciades. Però hi ha moltes eines. Pensa que també els imaginaris col·lectius, la manera del que la gent creu que és la bona vida, la gent pensa que consumir és tenir la bona vida és consumir, no? La bona vida és consumir i viure tot drap, no? Quan potser la bona vida és compartir la vida amb les persones que estimes, des de la teva família, amics o coneguts, o fer activitats que t'omplin, m'entens? És a dir, no hem d'omplir aquest buit existencial amb una avidesa de consum que és de fer servir i llançar. Llavors, jo crec que s'han de fer canvis. A mi m'agrada molt en Reichmann, un autor que és filòsof i matemàtic i d'això,
i ell parla d'una vida digna, és a dir, una vida digna que valgui la pena de viure, però que no sigui millor pel nivell de consum que tu tinguis. Al final és fer un canvi d'això, el que creiem que està bé i el que creiem que és divertit, no? Cap a... Exacte. És a dir, en aquest sentit, és a dir, la publicitat, pensa que hi ha tot de ments, hi ha tota gent que coneix la neurologia, la psicologia, que estan darrere les campanyes. Llavors, ens acaben condicionant més del que ens pensem. Nosaltres pensem que no estem condicionats, però estem més condicionats del que ens pensem. Llavors, jo en aquest sentit, doncs no sé, consumir de proximitat, renunciar sempre que es pugui a l'automòbil, utilitzar el transport públic, consumir menys aigua, reduir el consum de carn, és a dir, jo soc vegetarià, per exemple, o vegà, sempre vigilant la nutrició, en assessorament nutricional, perquè hi ha vitamines com la B12 que poden generar problemes de carència, de falta d'aquesta vitamina, en cas de ser vegans o de ser vegetarians. Però fent ben fetes aquestes coses, el nostre impacte, la nostra petjada sobre la terra és molt menor. És a dir, i no seràs més feliç mai per més que viatgis o per més que consumeixis. No? És a dir, que d'alguna manera l'important és la qualitat de la vida a nivell humà, no la quantitat d'objectes que puguis tenir. No? I fent un canvi de mentalitat, al final, te salva el planeta, eh? Sí, bueno, a veure, no sé, a veure, jo crec que salvar-lo no, però podem escollir la magnitud de la tragèdia, podem escollir és a dir, podem tenir un canvi climàtic brutal, desbocat, o podem tenir uns canvis més esmortiguats, més suaus, molt més fàcils d'assumir. És a dir, que hem de mitigar, hem de lluitar perquè el canvi climàtic no es produeixi, però també ens haurem d'adaptar perquè alguns canvis seran inevitables. No? És a dir, que d'alguna manera, però tot el que puguem fer, cada gram, cada quilogram de CO2 que no va a l'atmosfera, o cada àrea que no es destrueix, àrea natural que no es destrueix, és un benefici per a la humanitat. És a dir, i és la suma de milers i milers i milions de persones la que pot fer canviar aquestes coses. Abans que comentaves tema de lleis, de la directiva marc de l'aigua, de tot això, què opines? Bueno, a veure, la directiva marc de l'aigua va ser un gran avanç, perquè abans només es pensava en termes de qualitat química de l'aigua, no? I ara es parla de bon estat dels ecosistemes, no? Llavors, la directiva marc de l'aigua ens ha obligat a fer un seguiment de l'estat de les masses d'aigua i veure com estan les coses. Llavors, és a dir, jo crec que té un impacte positiu. Però moltes vegades, aquesta referència que he fet a les lleis, és que teníem una llei d'urbanisme que prohibia edificar en zona inundable, que era l'article 6 o 9, no ho recordo exactament, d'aquesta llei que deia no es pot edificar en zona inundable. Llavors, aquest article va ser derogat, m'entens? És a dir que d'alguna manera hi ha forces al mercat que, home, a veure, promulgar aquesta llei dient que lo inundable no és edificable és treure del mercat quilòmetres i quilòmetres quadrats de sòl. No? Llavors, evidentment, hi ha uns agents econòmics que no volen que això es produeixi. No? És a dir, jo recordo declaracions del director general d'Urbanisme que deia que això era massa rígid, que s'havia de flexibilitzar, que això de no poder edificar mai, que no sé què, que no sé quantos. Llavors, què passa? Doncs veus que a vegades les lleis no són prou ambicioses o fins i tot a vegades no es compleixen, entens? És a dir, que com les sentències, s'emet una sentència judicial i moltes vegades no hi ha un seguiment i aquesta sentència judicial no es posa en pràctica, és a dir, no s'arriba a aplicar. Llavors, jo en aquest sentit sí que tenim bons instruments i els podríem millorar, però queda molta feina per fer. No? És a dir, qui realment ostenta el poder en les nostres societats és el poder econòmic, m'entens? I llavors el poder polític no deixa de ser un apèndix d'aquest poder econòmic. No? Llavors, quan les qüestions, diguéssim, ecològiques, les qüestions socials
passin per damunt del poder pel poder si mateix o pel poder econòmic, doncs les coses poden canviar. I això també significa canviar mentalitats, m'entens? I pensar que hem de deixar de viure amb la cultura del pelotazo urbanístic, és a dir, de la gran actuació immobiliària i de generar diners especulant amb els terrenys, no? És a dir, i això és molt d'aquí, és a dir, tu veus que hi ha polígons industrials buits que es degraden i es construeixen nous polígons industrials. Potser seria interessant el sòl industrial que tenim, millorar-lo i ocupar-lo abans d'ocupar nous espais, no? És a dir, que d'alguna manera hi ha molta feina a fer. Les lleis poden ser bones o dolentes, però s'han d'aplicar i no s'han de retallar, han de ser ambicioses. No sé si això vols afegir alguna cosa més i si vols fer una crida a la ciutadania. Jo, si de cas, el que faria és un elogi del voluntari, de la persona conscienciada, que vol conèixer l'estat dels seus rius, que és el que permet el projecte Rius i que fa l'Associació d'Hàbitats. És a dir, si hi ha un desconeixement, si no coneixem el que ens està passant al riu que tenim al costat de casa, difícilment canviarem les coses. És a dir, quan l'opinió pública és multitudinàriament i descaradament favorable en un sentit, moltes vegades es produeix el canvi polític o econòmic que volíem. Llavors, aquest treball de formigueta, de conscienciació, de coneixement científic, és a dir, tot això és molt positiu. I llavors, jo des d'aquí faig un elogi a l'Associació Hàbitats i al projecte Rius perquè treballa en aquesta direcció. És a dir, en la direcció correcta. És a dir, si els temes s'ignoren i es passa per damunt i no tenen presència als mitjans i no estan a les converses de tothom, no estan en l'imaginari col·lectiu, doncs mai avançarem. M'entens? Hem fet moltes coses, però n'hem de fer moltes més. I el futur serà difícil, és a dir, sempre diuen que els comunicadors han de donar esperança. Jo a vegades m'entristeixo i pateixo molt perquè veig la que ens ve al damunt, la que tenim i la que ens vindrà. Però, de totes maneres, això no ens ha de desmoralitzar. És a dir, hem de creure que per poc que puguem fer, aquests canvis seran importants.